El proper 29 de novembre, Òmnium Cultural celebrarà a Granollers la 30a Festa de les Lletres Literàries del Vallès Oriental. Fa 2 anys ho van fer a la Sala Tarafa, però en aquesta ocasió traslladaran l'entrega dels premis al pavelló del Parquet. I és que l'any passat la celebració de la Nit de les Lletres es va fer a Sant Celoni i va ser tot un èxit, amb 450 persones de públic. Ara es vol repetir a la capital vallesana. Enguany s'entregaran 6 premis i n'hi haurà un de nou, que serà local i que es donarà el millor curtmetratge sobre Granollers i que s'estrenarà a BOTV. Qui ho vulgui encara pot presentar treballs en les diferents categories, des de novel·la fins a poesia, promoció de la llengua o periodisme. L'objectiu serà el d'omplir el Parquet amb 500 persones. El meu objectiu és omplir-lo, però tenim una limitació legal que seria un màxim de 500 persones. No? La qual cosa, bueno, si venen 400, per mi ja serà tot un èxit. No? I ara estem amb aquest repte de promocionar i d'informar la gent i d'animar-los.